Al llarg dels últims 10 anys, en què he estat escrivint sobre el web, he observat com transformava el món. Ja hi ha una quarta part de la població del planeta connectada, cosa que proporciona als usuaris individuals un accés sense precedents en la història humana al saber i als altres usuaris. Representa l'aparició d'un ecosistema de la informació completament nou que tindrà un impacte més profund en la civilització humana del que va tenir la impremta. Porta a la transparència, porta a la perfecció de la informació. El web sembla que hagi alliberat la informació i hem vist com això ha donat coratge a gent corrent en la lluita per la llibertat i la democràcia. El web, d'una manera natural, tendeix a portar cap a l'obertura. Fa fàcil l'obertura i més difícil el tancament. Qualsevol qui vulgui participar té almenys els mitjans per participar-hi. Però no tot és el que sembla. En el caòtic batibull d'aquesta revolució virtual hi ha un flux i un reflux de guanyadors i perdedors en la lluita pel poder. És una eina immensament potent perquè l'Estat ens pugui controlar, pugui saber coses de nosaltres. Tot just som al començament per poder veure com acabarà aquest equilibri de poders. Fins i tot mentre l'antiga lluita per la llibertat acapara els titulars, silenciosament, en el seu deixant, el web dona i treu poder, i a vegades amenaçadorament, de maneres que no ens hauríem imaginat mai. Accelera la globalització, ens proporciona noves filiacions que travessen les fronteres tradicionals, però també reinventa la guerra i sembla que crea alarmants culs de sac culturals. Davant de tot això, els antics centres de poder s'ensorren. Aquest documental tracta de la cursa per omplir el buit que ha quedat i de quines conseqüències té això per nosaltres. La revolució virtual. Enemic de l'Estat? La breu història del web és plena d'aplicacions noves que tenen conseqüències no buscades. El que al principi semblen frivolitats passatgeres intranscendents adquireixen vida pròpia quan els usuaris les utilitzen per a una causa nova. Potser l'exemple paradigmàtic d'això és com un servei web anomenat Twitter va arribar a amenaçar un dels règims de línia més dura del món. El Twitter es va desenvolupar a San Francisco el 2006. Juntament amb Facebook, forma part d'un fenomen web conegut com xarxes socials, una parauleta nova per a les noves maneres d'estar en contacte amb els amics. El Twitter ens permet enviar un missatge, conegut com a tweet, des del telèfon o l'ordinador. El missatge només pot tenir una llargada de 140 caràcters i el llegeix qualsevol que estigui subscrit a la nostra pàgina del Twitter. Al cap de poc del seu llançament, els tuits van començar a inundar el web, amb la gent explicant la seva vida d'una manera detalladament avorrida. El Twitter és un microcosmos del món. Quan va començar semblava que era una cosa per fanàtics de la informàtica o per gent que volia parlotejar. Twitter en anglès vol dir xerrameca. Va ser un nom molt ben triat per aquest web. Molta gent que encara no utilitzava el servei el va veure com un exemple més de la cultura superficial una mica egocèntrica del web. Però llavors va passar una cosa revolucionària. Iran, juny del 2009. En el període subsegüent a les eleccions presidencials, els seguidors de l'oposició es van llançar al carrer per expressar la seva ira contra unes eleccions on consideraven que hi havia hagut frau. L'estat iranià va respondre amb els antidisturbis i la prohibició que cap mitjà informés dels fets a dins del país. I els manifestants van recórrer al Twitter per explicar al món el que passava. I en un nombre extraordinari. Només els primers 18 dies, més de 500.000 de persones van enviar més de 2 milions de tuits fora de l'Iran. En el moment culminant, es publicaven 200.000 tuits sobre l'Iran cada hora. Una iraniana que vivia a Anglaterra era la receptora de molts d'aquests tuits. Té família a l'Iran i per això no podem ensenyar la seva cara ni dir el seu nom autèntic. Se la coneix amb l'àlies del Twitter, Oxford Girl.
Em vaig aixecar a fer-me un cafè. Vaig tornar i, mentrestant, havien arribat uns 3.000 tuits. Reenviant aquests missatges a un públic més ampli, es va convertir en un enllaç crucial entre els manifestants i el món exterior. Algú m'enviava un missatge o un correu electrònic i em deia: he sabut que són a tal i tal lloc, detenint gent. Digues a la gent que vagi cap a una altra banda. El Twitter és l'efecte del mandat del web. La informació es col·loca en mans de la gent i això fa que sigui com Mercuri. Imparable i incontenible. És una mica com el mur de Berlín. Imaginem-nos com hauria caigut de pressa si el Twitter hagués existit. Em va produir molta excitació i alegria veure que passava alguna cosa, i també molta alarma, perquè les coses poden anar molt malament, molt de pressa. Aviat, no tan sols les xarxes socials com el Twitter, sinó els webs de compartició de vídeo com el YouTube, es van veure embolicats en la lluita a vida o mort a l'Iran. Van matar una dona jove i milions de persones van ser testimonis dels seus últims moments. La gent va veure en directe com una dona jove i enèrgica, amb tota la vida per davant, era assassinada absurdament per aquell règim, i la gent va sentir que volia venjar la seva mort. El web sacseja la política mundial perquè pot recollir informació d'una multitud de testimonis visuals i la pot transmetre en directe i a tot el món. No té intermediaris, és interactiu i és mòbil. I això fa que sigui un pas endavant radical respecte al gran regal del segle XX pels polítics, la televisió en directe. A diferència de la televisió en directe, el vídeo de web anima una reacció instantània per tot el món i després es retroalimenta amb els esdeveniments que es produeixen sobre el terreny. Tot i que els esdeveniments de l'Iran van ser molt tràgics, també hi va haver l'emoció de veure com molta gent de l'Iran podia connectar amb un públic universal i amb els seus companys de dins de l'Iran, i feia servir el poder de la informació per estimular la resistència contra el règim i per construir una consciència política en suport de la democràcia. L'evolució que veiem a la xarxa és un exemple molt bo de com els homes coevolucionen amb les seves eines. Nosaltres modifiquem les nostres eines i tot seguit les nostres eines ens modifiquen a nosaltres i aquest cicle continua. La nova infraestructura de comunicacions no va provocar pas la revolta. La revolta la va provocar el descontentament polític. El que va passar va ser que quan la gent va tenir la necessitat de fer una cosa coordinada, tot d'un plegat van poder fer servir aquelles eines que no havien tingut abans. O sigui que el web és com una caixa d'eines per a la protesta que s'obre en un món que no sospita gens. Als fanàtics de la informàtica que porten al Twitter no els estranya gens la seva transformació, des d'una plataforma per fer safareig dels famosos fins a eina revolucionària. En tots dos casos, el principi impulsor és el mateix. Jo crec que l'obertura ja és una revolució per si mateixa. Que publiquis els teus pensaments i atreguis altres persones que si no hagués sigut per això no hauries atret, i que passin coses és com si es produís una reacció alquímica. D'alguna manera és inevitable que es produeixi un flux lliure d'informació ara que existeixen aquestes tecnologies al món. La gent comenta les coses i això porta al poder. El que és sorprenent és com l'autoritat, fins i tot poderosos estats-nació, semblen incapaços d'entendre el web. Però si ho mirem amb una mica més de profunditat, el motiu se'ns fa evident. La informació que hi ha penjada al web hi arriba a través d'un sistema físic més antic, internet, que no està sotmès a la jurisdicció de cap país i treballa contra el control central. Resulta irònic que internet ara amenaci l'Estat, perquè de bon començament es va concebre per protegir la nació més poderosa dels temps moderns. Els orígens d'internet es remunten a la Guerra Freda, quan els Estats Units i la Rússia soviètica es posaven en guàrdia sota l'amenaça pròxima d'un holocaust nuclear. El 1957, el govern nord-americà va tenir l'ensurt de la seva vida quan els russos van llançar el primer satèl·lit espacial de la història, l'Sputnik.
Decidits a no deixar passar davant els soviètics mai més, els nord-americans van muntar l'Agència de Projectes de Recerca Avançada, coneguda amb les sigles ARPA. L'ARPA tenia un pressupost enorme i el mandat de crear alguna cosa que avancés els soviètics en el seu terreny. El Pentàgon no tenia ni idea de què havia de ser. Ells volien protegir els Estats Units i prou. L'ARPA no era el típic departament d'I+D militar centrat en el desenvolupament d'armes noves. Aplegava alguns dels científics civils més brillants dels Estats Units, a qui es va dir que pensessin en un futur llunyà per crear alguna cosa realment revolucionària. Un dels camps on l'ARPA va ficar la banya va ser el de les comunicacions. Fent servir la nova tecnologia dels ordinadors, va desenvolupar l'ARPANET, una xarxa pionera i precursora d'Internet. A principis dels anys 70, l'ARPANET era una d'entre unes quantes xarxes informàtiques similars que hi havia pel món. El problema era com ajuntar-les. El 1974, dos científics informàtics, Vint Cerf i Bob Kahn, van crear les regles mitjançant les quals aquestes xarxes es podien comunicar entre elles. Això va marcar l'inici de la Internet universal que coneixem avui dia. Al principi es va tractar simplement de resoldre un problema d'enginyeria interessant i força difícil. Em penso que cap de nosaltres era conscient que la solució d'aquell problema portaria el que tenim avui, que és una xarxa de xarxes universal amb gairebé 2.000 milions de persones en línia. Subjacent al treball de Vint Cerf, hi havia una tecnologia anomenada commutació de paquets, que és el cor de la revolució virtual. La commutació de paquets agafa un tros d'informació i el descompon en trossets més petits. I aquests trossets s'envien per una xarxa, sovint en un altre ordre o ni tan sols per la mateixa línia. A la banda del receptor, els paquets es recombinen en l'ordre correcte i les dades recuperen la seva integritat. La commutació de paquets és l'eina perfecta perquè els ordinadors es comuniquin entre si, perquè permet que es transmeti una quantitat enorme de dades ràpidament i a través de rutes múltiples simultàniament. Aquesta arquitectura significa un flux imparable de dades. I és això el que tindria conseqüències espectaculars per als individus i per als governs en els anys següents. Una part de la meva motivació quan treballava en Internet era construir un sistema que no tingués cap control central. Cal recordar que això ho finançava el Departament de Defensa dels Estats Units. I una de les coses que vol el Departament de Defensa són sistemes molt fiables i resistents. I una de les maneres d'aconseguir això és no tenir cap lloc central que es pugui atacar i destruir, i per tant que s'anul·li el funcionament de la xarxa. De manera que la conseqüència d'aquesta arquitectura descentralitzada és que és molt resistent a una gran varietat d'entrebancs, i en conseqüència és molt difícil que algú pugui parar Internet totalment. Quan va començar, l'antiga ARPANET connectava 4 universitats nord-americanes. Internet, avui dia, enllaça una quarta part de la població del planeta. Els concentradors d'Internet són servidors arrel. Funcionen una mica com centraletes de telèfons. Connecten tots els nostres ordinadors als llocs web que volem veure. Sembla un bloc d'oficines anònim, però en aquest edifici hi ha un dels 13 servidors arrel que fan que Internet funcioni a tot el món. Tenim múltiples portes d'accés, càmeres al sostre i després tenim parets de construcció massissa que fan que no es pugui entrar fàcilment. Les parets tenen un blindatge exterior i hi ha sensors de moviment als sostres, de manera que ningú es pot despenjar des del sostre ni coses així. Això vol dir que el que hi ha dins d'aquesta sala és extremadament valuós i extremadament important. Oh, i tant. Tota aquesta seguretat protegeix el Sancta Sanctorum, la sala del servidor. Aquesta sala és responsable de totes les adreces .com del món, 80 milions. El funcionament fluid de l'economia mundial en depèn. Aquell d'allà darrere és un servidor de bases de dades. Hi ha molts discos. A la seva manera, aquesta sala segurament és tan important com el despatx oval. Aturem-nos un segon a escoltar el soroll de 80 milions de .coms.
Què passaria si desendollés l'endoll i de cop hi hagués una apagada aquí, a Mountain View, Califòrnia? La majoria de centres de dades tenen una pila de redundàncies. A part tenim un subministrament elèctric ininterromput, tenim mecanismes per prevenir la interrupció del subministrament elèctric, tenim generadors dièsel. Si, per exemple, el nostre servidor arrel deixa de funcionar, n'hi ha 12 més. I encara que hi hagués un atac contra un d'aquests 13, aquests 13 tenen de fet les funcions repetides en 191 servidors més que són pels voltants. De manera que no n'hi hauria prou atacant-ne un dels 13. Caldria destruir tota la col·lecció de servidors per aconseguir el que vols. O sigui que no és tan fàcil parar internet. Països individuals com l'Iran no el podrien tancar encara que volguessin perquè és un sistema universal, compartit. Un organisme internacional anomenat ICANN, que no deu lleialtat a cap país, supervisa els servidors arrel, però té un paper limitat. L'ICANN, com a entitat internacional, té la potestat de regular? Poden encendre i apagar internet? Em penso que no hi ha ningú que pugui encendre i apagar internet. Cada cop es va fer més evident que el sistema de funcionament d'internet era l'antítesi d'allò a què la majoria de països estaven acostumats. De fet, als primers temps del telèfon i del telègraf només hi havia una xarxa que sovint gestionava i feia funcionar el govern, cosa que li proporcionava un control important. De manera que em va agradar molt la idea que internet no tingués aquesta, permeti'm que en digui, deficiència i que per tant fos una plataforma oberta. Segurament és l'oportunitat més democràtica perquè la gent s'expressi ella mateixa i per obtenir informació que ha existit mai. Al segle XX, si tenies alguna cosa per dir en públic, no podies i punt. Si eres un civil, si eres un ciutadà i no un professional dels mitjans, no podies difondre un missatge, per més que t'hi escarrassessis. De fet, la gent que mirava de difondre missatges a través de canals amateurs, com ensenyar un cartell al carrer o al costat de la carretera, se'ls considerava, en general, bojos. I aquest canvi és enorme. Que qualsevol qui vulgui participar tingui almenys els mitjans per fer-ho. És un canvi enorme. Si tenim un sistema de comunicacions que és indestructible, sense control central, que pot amplificar un missatge, llavors la informació mateixa, que ja és enormement poderosa, es sobrealimenta. En bones o males mans, adquireix una importància impressionant i combat l'autoritat. Ara, usuaris anònims poden fer el paper de periodistes d'investigació i publicar informació dura, protegint les fonts. Enlloc és més evident aquest nou poder que en un web anomenat Wikileaks. Wikileaks permet a la gent denunciar anònimament governs i corporacions. La gent que el porta s'ha fet enemics molt poderosos. No és estrany que els de Wikileaks no es vulguin deixar veure gaire. El tema de la censura a internet s'ha convertit en una de les qüestions més centrals del nostre temps, que definirà si les societats de tot el món es podran comunicar lliurement en el futur. Wikileaks ha publicat una llista de membres del British National Party donant el nom de diversos mestres, metges i agents de policia. Ha publicat els documents secrets de l'exèrcit americà sobre Guantánamo en què es desvelen les violacions dels drets dels presos. Va posar en línia tot el contingut del correu electrònic de Yahoo de la política nord-americana Sarah Palin, en què es demostrava que feia servir el seu compte privat per eludir les lleis de transparència en la gestió pública. La publicació d'un informe el 2008 va denunciar centenars d'assassinats comesos per la policia de Kènia. Wikileaks té una base de dades de més d'1,2 milions de documents. Manté els seus propis servidors en llocs secrets, no porta cap registre i fa servir encriptació de nivell militar per protegir les fonts i altres informacions confidencials.
En alguns països, la gent no es pot posar en contacte amb periodistes fiables, ni tan sols poden saber en qui poden confiar. És important que una entitat com la nostra, amb prestigi, ofereixi aquest sistema anònim perquè la gent proporcioni la informació que té. El web és una barrera per l'Estat que prova de controlar la informació. I és que és una tasca impossible perquè la gent té ordinadors personals i poden encriptar la informació i enviar-la a altra gent que en té la clau. No et pots col·locar al mig i obtenir la informació. I un cop es publica una cosa, la possibilitat de trobar-la i d'impedir que es propagui és gairebé impossible. De manera que encara que intentin impedir-ho, els estats s'hauran de resignar que la informació circuli. La publicació de documents comprometedors i sovint perjudicials al web ha fet que Wikileaks hagi estat sotmès a atacs constants. Al febrer del 2008, un banc suís, el banc Julius Baer, va aconseguir un ordre judicial després que Wikileaks publiqués acusacions contra ells d'evasió d'impostos. Va ser el primer cas important en què una organització va provar de perseguir-nos judicialment, perquè havien publicat documents d'una evasió d'impostos de centenars de milions. Un jutge de Califòrnia, on es va jutjar el cas, va dictar que el web de Wikileaks havia d'esborrar aquells documents. Però si el banc va veure això com una victòria, anava ben errat. L'únic efecte va ser que mig món es va interessar pels documents del banc. I el New York Times va publicar la nostra adreça IP. A les notícies de la CBS van dir que la llibertat d'expressió tenia un número i van publicar la nostra adreça IP. De manera que hi ha aquests efectes dinàmics que venen de compartir el saber amb la gent de tot el món. Fàcilment hi pot haver un ordre judicial que digui que has d'esborrar un determinat article del teu arxiu digital. Però com que internet ja no és un entorn controlat i el componen individus, tots aquests individus es poden assegurar que aquesta informació es quedi on era o estigui disponible en molts altres llocs. Hi ha una citació famosa que diu: «La xarxa interpreta la censura com un dany i l'esquiva». I quan en John Gilmore va dir això, no ho deia metafòricament, descrivia literalment els protocols de comunicació d'Internet. Si proves d'enviar un missatge del punt A al punt B per internet, és com anar amb cotxe del lloc A al lloc B. Hi ha una xarxa de carreteres i hi ha molts llocs per on passar. I la censura és com una barrera a la carretera. És com posar un mur i que els missatges no puguin passar. Però pels mateixos protocols d'Internet, si això passa, aquesta situació es detecta i es busca una via alternativa per poder arribar on s'havia d'arribar. Els protocols d'Internet troben una altra via per on passar. No és només el maquinari el que proporciona resistència a la censura. Quan un govern o una organització prova de bloquejar un web, sempre hi ha algun fanàtic informàtic molt motivat amb la traça necessària per fer de David contra Goliat de l'Estat. Em sembla que el motiu que hi hagi tanta gent que s'enfronti als governs és que amb els ordinadors tots estem al mateix nivell. Quan era jove, una de les primeres coses de què em vaig adonar va ser que ostres, puc seure davant del meu ordinador senzillet i programar i fer tot el que pot fer algú amb un ordinador més gros. La manera com el web permet als individus esquivar la censura i els bloquejos va tornar a quedar ben patent a la crisi iraniana. Quan el govern iranià es va adonar del que passava, va bloquejar webs com el Twitter i el Facebook. A l'altra banda del món, això va fer que un jove de 25 anys de San Francisco passés a l'acció. Austin Heap va fer servir la seva habilitat com a programador per desenvolupar el Haystack, paller, un programa d'encriptació que es diu així perquè s'amaga entre les dades quotidianes del web. L'Austin afirma que és un sistema segur perquè els iranians corrents puguin accedir a webs bloquejats pel seu govern. Ara em connectaré a internet a través d'una màquina de dins de l'Iran. O sigui que tot el que faci aquí estarà sotmès als mateixos filtres que experimentaria algú d'allà. Amb el filtre normal de l'Iran, miraré de carregar facebook.com.
I el que passa és que ràpidament m'hi deneguen l'accés. Ni tan sols em connecto al Facebook. Els filtres ja no em deixen. I ara el que faré és executar el hashtag i mirar de tornar a carregar la pàgina. Des d'aquesta banda de la pantalla de seguida veurem el que fa el hashtag. Quina pila de números! Ara hem carregat el Facebook des de l'Iran i tot el que fas mentre funciona el hashtag és segur. Està encriptat. No es pot filtrar. És impossible que trobin les teves dades de connexió i que et segueixin el rastre fins a qui ets a la vida real. Veia tot allò que passava, totes aquelles imatges, i m'ensorrava cada dia. I el que acabes fent és posant-te una mica de cuirassa, perquè l'endemà pot ser pitjor. I no és tan fumut per mi, perquè jo no sóc allà. Jo puc plorar 10 minuts seguits, però per ells és la seva vida. De manera que el web proporciona la capacitat als ciutadans de saltar-se la censura. I aquesta facilitat d'accés els proporciona una capacitat mai vista de denunciar les malifetes. Ajuntem aquests elements i tindrem eines perquè gent motivada es congregui al voltant d'un tema concret molt ràpidament. En certa manera, el web sembla que ens porti cap enrere, cap a un món d'abans dels partits polítics, un món d'acció directa. Enlloc no és més evident això que a la campanya britànica contra el canvi climàtic. El web no farà d'arribar al de l'Estat, no amenaça d'eliminar l'Estat, però sí que amenaça de convertir en obsoletes diverses formes de política nacional perquè la gent se les pot saltar. Abans, fent-te membre d'un partit o votant a les eleccions, era de les poques maneres com podies expressar les teves idees polítiques i l'Estat preferiria que aquestes fossin les úniques maneres d'expressar-les. Però la política electoral tradicional cada cop és menys vàlida. La meva generació i la gent més jove que jo ens sentim totalment desil·lusionats amb els partits polítics convencionals. De què ens serveixen si no representen les nostres idees? Necessitem fòrums diferents i mitjans diferents on expressar les nostres idees polítiques. Abans no hi havia cap canal per fer-ho, però ara pots expressar els teus punts de vista simplement connectant-te a internet. En una acció organitzada pel Campament contra el Canvi Climàtic i pensada per fer tancar una central elèctrica que funciona amb carbó a Nottinghamshire, s'hi ajunten activistes de tot el país. Aquí, els mitjans són tots i filmen els esdeveniments a mesura que passen. Es carreguen els vídeos i les imatges al web a través d'actualitzacions constants. Però el web proporciona més coses a part d'eines per protestar. Les seves connexions inspiren solidaritat al grup. Crec que la naturalesa de la comunitat ha canviat. Abans d'internet, només podies formar part de comunitats on poguessis ser-hi físicament present. Havies de ser geogràficament a prop de l'altra gent o formar part d'una organització o estructura ja existent. Mentre que ara, un dia, pots decidir de cop vull fer alguna cosa contra el canvi climàtic, per exemple, i et pots connectar al web del Campament contra el Canvi Climàtic, apuntar-t'hi i de cop i volta ja estàs ficat en la discussió i ets membre d'aquella comunitat. El web és aquest recurs fantàstic per transmetre informació i ajuntar gent al voltant d'un tema, fins i tot en un lloc concret. Però és una cosa de molt curta durada. El que pot fer el web és fer sorgir coalicions del no-res i les pot tornar a fer desaparèixer. El que pot fer l'Estat a base de dècades, a base de segles, és consolidar la identitat de la gent, organitzar les seves pors, organitzar les seves esperances. Em sembla que internet dona força a qui la fa servir i dona encara més força a qui la sap fer servir amb més eficàcia. Pot donar força a un govern per reprimir una insurrecció, pot donar força a la insurrecció. És una espasa de doble tall. Hem vist com el web dona un poder enorme a l'individu i proporciona cohesió i objectius a causes diverses.
Però, enfrontada a aquestes noves llibertats, hi ha l'autoritat indestructible de l'Estat. I el que es produeix és una cursa d'armaments entre el ciutadà i l'Estat. I per mi, el millor exemple de com es desenvolupa això, ara mateix, és a la Xina. La Xina és un estat de partit únic on durant 60 anys el Partit Comunista ha governat amb mà de ferro. Aquí, el web representa alhora un maldecap immens i una gran oportunitat. La Xina té més gent connectada que cap altra nació del món, 253 milions. De manera que l'efecte del web sobre la política representa una amenaça immensa per a l'Estat. Però al mateix temps, la tecnologia ha ajudat a impulsar l'espectacular creixement econòmic de la Xina. L'estat xinès ha de fer un joc hàbil del gat i la rata amb els seus ciutadans. I és un joc que està definint el web del segle XXI. Em sembla que l'actitud del govern és que volen fer servir les possibilitats d'internet per estimular l'economia, però en qüestió de política, cultura i societat els preocupa molt que la informació del web pugui ser una amenaça per ells. Simplement no poden desconnectar internet perquè les empreses xineses viuen de l'exportació i necessiten parlar amb els clients occidentals. Les universitats xineses viuen d'obtenir informació de les universitats occidentals, de llegir els articles de recerca, de descarregar-se punts, etc. i no poden tallar això. Sí que volen tallar Falun Gong i volen tallar tot el que té relació amb el Dalai Lama. Ho tenen complicat. Els esforços que la Xina dedica a censurar el web són impressionants. S'estima que uns 30.000 xinesos vigilen el web en secret les 24 hores. Els xinesos s'han convertit en uns autèntics experts en els últims 15 anys en el que es coneix àmpliament com la Gran Muralla de Foc de la Xina, fent referència a aquest cercle de censura al voltant d'un límit metafòric del país que censura l'arribada dels mitjans professionals. De manera que els xinesos agafen el New York Times i diuen en tanquem l'accés o n'obrim l'accés, i també ho fan amb la Wikipedia i altres webs. Pot semblar que la inversió gegantina que l'estat xinès ha dedicat a vigilar el web ha donat resultat. Han aconseguit bloquejar webs occidentals que podrien ser crítics amb les seves polítiques. Del que no ens adonem, quan ens queixem que bloquegin els webs del New York Times o fins i tot de la BBC, és que pel govern xinès el desafiament del web no ve de la informació occidental liberal que entra al país. Perceben l'amenaça com a procedent de l'interior, la de les converses que centenars de milions de xinesos tenen entre ells. L'exemple més potent i dolorós d'això va arribar al maig del 2008, quan un gran terratrèmol a Sichuan va matar 70.000 xinesos. Mentre les escoles s'ensorraven, els edificis del Partit Comunista van quedar gairebé intactes. La ràbia de la gent al web va representar un nou repte per a les autoritats. Els ciutadans xinesos van informar de la incidència del terratrèmol fent fotografies i en alguns casos vídeos i publicant-los d'una manera gairebé instantània al QQ, el servei d'internet més gran de la Xina, i al Twitter. I això no són uns mitjans que venen de fora del país, de fonts previsibles i professionals. És informació generada dins del país a partir de 500 milions de fonts amateurs. Com que cap mitjà professional va investigar el cas de l'ensorrament de les escoles, molts bloguers li van dedicar la seva atenció, sobretot un artista xinès, Ai Weiwei, que també és un bloguer molt conegut. Ell va tenir el valor de començar un projecte de compilar tots els noms dels nens morts en l'ensorrament de l'escola al seu blog. I la seva acció va inspirar centenars de voluntaris que van anar a la regió del terratrèmol, van fer una investigació i van compilar els noms dels nens als seus blogs. Al govern no li va fer gens de gràcia que un nombre enorme de voluntaris anés a investigar les escoles que s'havien ensorrat a Sichuan. Però jo el que crec és que li agradi al govern o no, aquesta energia espontània creixerà i creixerà. Però la censura és només una de les tàctiques que fa servir l'Estat.
La Xina, com molts governs, explota el fet que els ciutadans cada cop expliquen més coses de les seves vides en línia. Una de les grans novetats en vigilància en els últims anys ha sorgit com a resultat de l'expansió de les xarxes socials i de les prestacions socials en tota mena d'altres webs. Perquè un cop la gent fa públic quins són els seus amics, es pot fer una anàlisi d'agrupaments i començar a buscar comunitats encobertes. I aquesta és una eina molt potent en mans de la policia i dels serveis secrets per buscar qui s'adhereix a alguna creença concreta que no agrada, tant si és l'islamisme, com a la Xina, la democràcia o el que sigui. Les autoritats xineses, que no han pogut o no han volgut ofegar tot el debat lliure al web, també utilitzen el web i n'aprofiten el poder per propagar informació d'una manera instantània i plantejar una batalla d'idees en línia. Si no pots bloquejar internet, l'has de guiar, és l'única solució. Quan la pressió del govern destrossa la societat, has d'ajustar l'estratègia. El govern va començar a reclutar el que se'n diu comentaristes d'internet, ciutadans que escrivissin articles al web i posessin comentaris donant suport a la línia oficial del partit. Els xinesos corrents els van posar el malnom de l'exèrcit dels 50 cèntims perquè per cada article o comentari cobren la principesca quantitat de 50 cèntims. S'estima que n'hi ha uns 300.000 treballant en això, avui dia, a la Xina. La censura fa dues coses, bloqueja i guia. L'exèrcit dels 50 cèntims segueix el segon mètode. A vegades del que es tracta és de guiar l'opinió en una direcció concreta. Però, un cop més, la comunitat en línia ha descobert aquest joc del gat i la rata. Wen Yongchao era de l'exèrcit dels 50 cèntims, però és escèptic respecte a l'eficàcia real d'aquesta estratègia. Penso que l'efecte de l'exèrcit dels 50 cèntims s'ha exagerat. Sabem que el govern dedica molta energia a preparar comentaristes d'internet professionals. També tenen el que en diuen comentaristes d'internet a temps parcial, però per internet veiem que la seva força és molt dèbil. A vegades en un web hi ha un article col·locat en un lloc molt destacat. Tan bon punt el veiem, sabem que és un article d'un membre de l'exèrcit dels 50 cèntims. O sigui que, malgrat l'ús complex i subtil del web que en fa el govern xinès, a la llarga, el web té capacitat, com Houdini, de fugir de qualsevol temptativa de limitar-lo. Els països que són molt tancats i on el flux d'informació és deficient han fet servir internet per obrir-se. I un cop permets l'obertura, és molt difícil fer marxa enrere. Internet permet unes comunicacions obertes, tant a la Xina com en qualsevol altre lloc. Per tant, com més es potenciï, més aniran cap a una societat democràtica del model a què estem acostumats. I això està passant a mesura que tenen més diners, que fan servir tecnologia, que connecten amb altra gent de tot el món. La idea que es pot eliminar la informació està desapareixent. Comencem a veure l'aparició de consciència política en moltes nacions que havien estat reprimides per dictadures. Em sembla interessant que tant el primer ministre de la Xina, Wen Jiabao, com el president Medvedev a Rússia, contestin els bloguers al web. Tot i que són líders de règims autoritaris, senten la necessitat de respondre a aquesta rebel·lió de la consciència política que es dona al web. Mentre la batalla entre la gent i l'autoritat s'acarnissa, em sembla que l'erosió de la idea de l'Estat pot acabar venint d'altres forces que actuen al web. Forces que desafien les nostres idees del món real d'identitat, nacionalitat i comunitat.
L'abast universal del web ha proporcionat una inspiració i un poder enormes a gent que, amb agendes diverses, aspiren a redibuixar el mapa del món. La primera temptativa important d'aprofitar aquesta nova consciència universal a través del web no va venir de cap web basat en informació, sinó d'un servei monetari. A finals dels anys 90, un home va veure que la capacitat del web de funcionar d'una manera universal, sense les normes i el control dels governs individuals, volia dir que la gent corrent tenia un canal nou per fer circular diners lliurement pel món. Peter Thiel no és tan conegut com Bill Gates o Tim Berners-Lee, però ho hauria de ser. És l'home que va fundar PayPal, un sistema de transferència de diners internacional revolucionari, de fet, una moneda universal nova. Amb PayPal, els diners es poden fer circular a través de fronteres nacionals per l'abstracte ciberespai. Des del 2008, gestiona 60.000 milions de dòlars en transaccions cada any. Em vaig convèncer que el lloc on es prendrien les decisions que repercuteixen en l'individu o l'Estat no seria els passadissos de la política o en debats públics i coses per l'estil, sinó en el desenvolupament de tecnologies noves. El futur del segle XXI portarà a una mena de versió o altra de globalització, i hem de fer que la globalització funcioni. I això vol dir que hem de pensar maneres de trencar certes barreres que existeixen entre la gent. Els orígens de PayPal són a la Universitat de Stanford, als afores de San Francisco mateix. Thiel va conèixer Max Levchin, un informàtic, en un seminari. Es van fer amics i la seva col·laboració portaria a PayPal. Thiel va veure allò com una oportunitat de fer diners, però també com una possibilitat de posar en pràctica algunes de les seves creences més profundes. L'eslògan que vam triar per PayPal va ser que era la nova moneda del món i que canviaria la manera com el món concebia els diners, canviaria el significat dels diners, la manera com la gent feia transaccions i, en un cert sentit, donaria la sobirania a la gent sobre els seus diners d'una manera del tot diferent. El sistema de PayPal permet a la gent normal transferir petites quantitats de diners internacionalment. I, com tantes coses que han sorgit del web, va agafar l'autoritat desprevinguda. PayPal era un banc? Era un servei de pagaments? Era un transmissor de diners? D'una manera estricta no s'ajustava a cap marc regulador, de manera que hi va haver aquest període de gràcia durant el qual vam poder muntar l'empresa i després ja veuríem què fèiem. Després, Thiel va veure el potencial del Facebook com un sistema per formar comunitats que no estan lligades per la nacionalitat. Va ser un dels primers inversors clau en el que es convertiria en la xarxa social més gran del món. El Facebook té ara 350 milions d'usuaris a tot el món. Si fos un país, podria presumir de ser el tercer en població del món. El web ha portat a tota mena de grups socials nous. I em sembla que un dels motius és simplement que els grups existents han quedat molt limitats per la geografia i la història. I aquestes no són necessàriament les millors maneres d'organitzar-se els grups. Sovint ens volem agrupar amb gent amb qui compartim coses o amb gent de qui podem aprendre'n. Internet ha alliberat els individus, ha desafiat les estructures de poder existents dels estats-nació i el futur encara està obert, però no hi ha dubte que els primers 15 anys són molt positius. Peter Thiel és un autèntic visionari del web. Va veure que el web empetitiria el món, que instauraria maneres noves de fer les coses, saltant-se allò tradicional i fent redundant allò vell. Però hi ha l'altra cara de la moneda de la visió de Thiel. Hi ha altres pioners del web que el veuen com un sistema per enfrontar una comunitat al món. No pas per crear una obertura nova o lleialtats més àmplies, sinó per estrènyer la identitat. Abans del web, els extremistes estaven escampats pel món en petits grups. El web els ha vinculat tots, els ha proporcionat eines noves, els ha permès prendre la iniciativa. Al-Qaeda ràpidament es va adonar de la capacitat d'aquest mitjà nou per propagar el missatge de la por i el terror.
Els grups islamistes han optat per disseminar el seu material principalment a través d'internet, perquè d'aquesta manera poden controlar totalment com es dissemina el missatge i on. Gairebé cada dia, Al-Qaeda i els talibans pengen, suposo que en podríem dir vídeos de propaganda, on mostren atacs o elogien líders concrets, un que potser l'han mort en un atac teledirigit. Fan un vídeo llarg, de potser 40 minuts, principalment d'algú parlant de les grans obres d'aquesta persona, intercalant vídeo d'alta qualitat. Molts dels missatges es basen en la ira i promouen la ira. Fan servir imatges impactants de dones i nens assassinats o altres imatges horroroses. És com una tàctica de xoc per provocar-te una reacció i crear una sensació d'urgència. Al-Qaeda, com internet, no té centre. És un grup dispers de gent vinculada d'una manera laxa. Siguin on siguin del món, el web permet als jihadistes parlar amb gent d'idees afins i el seu sistema de creences es reforça d'una manera instantània. El web els fa com de pàtria portàtil virtual. El concepte d'una pàtria portàtil es refereix a com diferents grups que operen en diferents països del món, que tenen objectius semblants, poden fer servir internet com un espai que els vincula a tots. Internet substitueix d'alguna manera les fronteres d'un país concret per cada un d'aquests grups i els lliga tots com si visquessin en un sol lloc. Després de l'11 de setembre, quan es va expulsar els talibans de l'Afganistan, es van traslladar al Pakistan. I una manera molt important d'estar en contacte entre ells va ser a través dels cibercafès, els cafès d'internet, perquè sabien que no podien parlar pel mòbil perquè els podrien localitzar. I molts dels actes terroristes que hem vist a Occident se'ls ha pogut seguir el rastre fins a cibercafès del Pakistan, de l'Índia, de Bangladesh, etc. El web suprimeix les distàncies. Els fanàtics de tot el món poden parlar entre ells fàcilment. El web els permet crear els seus mons tancats i viure-hi. És una cosa que Ishtiaq Hussein va veure personalment a Londres quan era membre del Hizb ut-Tahrir, el Partit de l'Alliberament. Si vius en una zona on no hi ha gent d'idees afins a les teves, vas al web i et comuniques amb gent que sí que pensa com tu. No cal que t'hi trobis físicament. Hi ha individus que s'han connectat a internet, no han conegut mai cap membre d'aquests grups, però n'han llegit els escrits, han anat als seus webs i s'han radicalitzat ells sols. És com un terrorisme de fes-t'ho tu mateix. N'hi ha hagut casos aquí al Regne Unit, o sigui que el web sí que hi té un paper molt important. We are 100% committed to the cause of Islam. We love death the way you love life. I tell all you British citizens to stop your support to your lying British government. D'això és del que els crítics del web en diuen ciberbalcanització. El web permet als usuaris reafirmar la seva visió del món, accedint només a connexions i lectures seleccionades. Els radicals parlen només amb radicals i això reforça el seu extremisme. La manera com el web ajuda a tancar els grups en la seva visió deformada del món és una cosa que preocupa l'home que va crear el web amb l'esperança que uniria la humanitat, no que la dividiria. Quan van a aquell web concret, en aquell web només hi troben enllaços a altres webs amb les mateixes creences estranyes que tenen ells. I llavors tens gent que només es comunica a través dels seus ordinadors d'una manera que quan troben algú pel carrer l'única manera de comunicar-s'hi és matant-lo. És una visió d'una caverna cultural horrible. Em sembla que una de les grans paradoxes del web és que, d'una banda, l'aplaudim perquè ens dona veu a tots, perquè ens dona unes possibilitats enormes. Però, d'altra banda, aquestes possibilitats es poden fer servir bé o malament. A mesura que hem transferit més coses de les nostres vides al web, ens hem fet més vulnerables als elements dolents, a les xarxes de l'odi i als usos més foscos del web. L'exemple més extrem d'aquest costat amenaçador del web és d'allò més recent, del 2007, quan un atac directe via web gairebé fa agenollar un país sencer. Estònia, un país diminut d'1,5 milió d'habitants, situat a la frontera amb Rússia, s'ha descrit com el país més connectat d'Europa.
El 97% de totes les transaccions bancàries es fan en línia, de manera que era un objectiu temptador per a qualsevol ciberguerrer. Estem molt implicats en la revolució digital i, per tant, necessitem protegir-nos en aquest camp, perquè si alguna cosa va malament, som d'allò més vulnerables i no volem perdre aquest estil de vida. L'abril del 2007 es va produir una disputa entre Rússia i Estònia perquè els estonians volien traslladar aquest monument a les víctimes de la guerra des del centre de Tallinn a aquest lloc més apartat. Pels molts russos que encara viuen aquí, això va ser una gran ofensa i van sortir al carrer i van protagonitzar aldarulls que van durar 2 nits, el pitjor període de malestar social d'Estònia. Però el que va seguir va ser molt més traumàtic. Un ciberatac sostingut dirigit a paralitzar les institucions estonianes més importants. De la forma més normal de ciberatac se'n diu denegació de servei. Un ordinador envia instruccions a una xarxa d'ordinadors zombis. Són ordinadors domèstics corrents que els han segrestat i que ara estan controlats pels ciberguerrers. Aquesta xarxa bombardeja el web escollit amb milions de sol·licituds. El web es col·lapsa mirant de respondre. I això vol dir que mentre dura l'atac no hi pot accedir ningú. I, per tant, es produeix la denegació de servei. A Estònia, al maig del 2007, els ciberatacs van ploure sobre el centre econòmic d'aquest estat diminut. Els webs del govern van deixar de funcionar. Els de les empreses també, els dels bancs. Vam tenir problemes greus amb la xarxa exterior. Els nostres clients no podien entrar al web del banc. Si ataques els diaris, no se sap què hi passa al país. Si ataques els bancs, l'activitat econòmica queda paralitzada. Si eres un empresari estonià i eres a París i havies de contactar amb el teu banc a través d'internet per obtenir uns diners, no podies. Estònia ho va acabar aturant desconnectant-se del món exterior. Van tancar les fronteres. No acceptaven cap missatge entrant d'internet. El que fa que la ciberguerra sigui una amenaça tan gran per a l'Estat és el fet que l'Estat no sap ni de qui ve l'atac ni d'on ve. És molt difícil saber qui t'ataca al ciberespai, perquè els ciberinvestigadors solen acabar en un ordinador d'un tercer país que se li han esborrat els registres. Segurament no es va organitzar a l'Uruguai i segurament no es va organitzar, no ho sé, a Mali. Avui no podem dir qui va ser el cervell que hi havia al darrere, ni tan sols si hi havia un sol cervell. I no hi ha proves clares d'implicació d'un estat. Però el que sí que podem demostrar és que la Federació Russa no va cooperar per mitigar aquests atacs, de manera que almenys hi va haver un suport passiu als atacs. Els estonians amb qui vaig parlar no van arribar tan lluny per acusar el Kremlin d'haver llançat aquells atacs. Si visqués en un país diminut fronterer amb Rússia, jo també vigilaria a qui acuso. Però la meva recerca per entendre el nou ordre mundial al web em va portar a Moscou, on vaig trobar una pista prometedora. En un llòbrec edifici de pisos, un líder de Nashi, un moviment nacionalista juvenil, es va venir a parlar amb mi. M'esperava la típica negativa russa de qualsevol implicació en l'atac. En comptes d'això, el rastre em va portar a la mateixa persona que afirma que va atacar Estònia. Resulta que ho va fer un noi. Aquest noi. El meu paper va ser el d'iniciador d'aquesta batalla a internet i vaig ser un dels desenvolupadors de la tecnologia que es va fer servir, a més d'organitzador de les accions. En aquell moment, hi van detenir més de 5.000 persones a Tallinn i es van violar els drets humans d'una manera generalitzada.
La nostra intenció era portar a terme una acció massiva contra el que més temessin les autoritats estonianes. I com que no podíem anar a Estònia, ho vam fer per internet. No va ser un ciberatac, va ser una ciberautodefensa. Una ciberautodefensa és una acció massiva a internet. De la mateixa manera que es fan manifestacions massives als carrers de les ciutats. Doncs ara fem el mateix a internet. I em sembla que aquestes manifestacions massives seran especialment interessants i populars al segle XXI. I ho vas fer per iniciativa pròpia? Hi va haver alguna implicació de l'Estat? Aquelles accions no van tenir mai el suport de l'Estat. Va ser una reacció de la societat civil, que sí que existeix a Rússia. Naturalment, a les autoritats estonianes els va resultar violent que joves de 18 a 20 anys haguessin fet petar els seus webs principals i es van inventar històries que els atacs havien procedit del Kremlin. Com més connectat estigui el món, més oportunitats hi haurà per les nacions de fer-se la guitza entre elles. Encara n'hem vist molt poques coses, però és una cosa a tenir molt en compte de cara al futur. L'únic que hem de fer és agafar el diari i allà on veiem que hi ha conflictes al món real, veurem com hi ha conflictes al ciberespai. La ciberguerra surt molt bé de preu. Les armes són molt cares. De manera que em sembla que en veurem cada cop més d'això. Al costat positiu, hem vist com el web pot redefinir la democràcia i obre horitzons nous. Als carrers de l'Iran va cohesionar una multitud per desafiar un règim. Al costat negatiu, reforça prejudicis i tanca portes. En mans d'uns adolescents russos molt motivats, gairebé va paralitzar un país. En aquest moment, una quarta part del planeta està connectada, però em pregunto què passarà quan el 75% restant estigui en línia. El web ens ajudarà a arribar a una comprensió universal més gran? O ens trobarem amb nous perills que ni ens hem imaginat mai? Donant veu a tothom, es produeix una cacofonia, i per sobre d'aquesta cacofonia sovint només se senten les veus més grolleres, brutals i fins i tot despietades i maquinadores. Una xarxa social pot fer caure un règim? Jo crec que no pot fer caure un règim, però crec que hi pot contribuir perquè propaga idees. I com més de pressa es propaguen aquestes idees, i com més accés té la gent a aquestes idees, més de pressa poden canviar les coses. Em sembla que hi ha el perill de deixar-nos enlluernar pel que passa al nostre món occidental liberal, tecnològic i metropolità i pensar que el web canviarà moltes coses. Però molt poca gent té accés a aquesta tecnologia i són en llocs molt concrets. I som molt al començament per poder dir com afectarà això als equilibris del poder. Han passat 20 anys i tot just comencem a veure l'impacte gegantí del web en la mateixa naturalesa del poder i fins i tot de la guerra. El web enfronta el món amb una oportunitat enorme i una responsabilitat enorme. La pregunta per al futur és com el farem servir.